Soc Enric Marco, soc tècnic superior d'Astronomia al Departament d'Astronomia i Astrofísica de la Universitat de València. Treballo en l'aula d'Astronomia fent divulgació de l'astronomia i també treballo en el laboratori de mecànica i iones. Faig molta divulgació de col·legis que venen, d'instituts que venen tot l'any per observar el Sol, observar les estrelles, en el telescopi que tenim allí en el campus de Burjassot. Me dedico a estudiar la contaminació lumínica en l'entorn de València, en tot el País Valencià, en detectors fixos i mòbils, en un grupet que tenim de la universitat, que es diu Salvem la nit. També ens dediquem a fer divulgació en col·legis, en centres culturals, en parcs naturals, sobretot durant l'estiu. I a part d'això, soc el president de Cel-Fosc, que és una ONG a nivell estatal en defensa de la nit. La contaminació lumínica és qualsevol alteració del medi nocturn causat per la llum artificial nocturna. La contaminació lumínica està causada principalment per l'enllumenat vial de les ciutats i pobles de tot el món. Estan mal empantallades, mal instal·lades, emeten molt més potència del que deurien, il·luminen fora dels horaris, però sobretot s'ha incrementat la contaminació lumínica per la instal·lació de LEDs, que són més barats i per tant són més fàcils d'instal·lar, sobretot els LEDs blancs, que degut a una propietat de la nostra atmosfera que fa que el color blau que tenen els blancs, per ser blancs tenen tots els colors, però sobretot tenen blau, el blau es dispersa més en l'atmosfera que els altres colors. Per tant, són més contaminants i arriben a més lluny els blancs que els LEDs que poden ser més càlids, de colors més ataronjats o més grocs. La contaminació lumínica està afectada per la llum vial, però també l'enllumenat dels negocis, de la gent particular, dels habitatges, i aquesta llum es dispersa en l'atmosfera, però no només a nivell local. La llum arriba a grans distàncies. I a grans distàncies, o poques distàncies, hi ha parcs naturals, hi ha zones naturals, hi ha zones rurals, i aleshores els animals ja no estan en un entorn totalment fosc. Actualment en Europa hi ha molt poques zones en què els parcs naturals, per exemple, tinguin la nit totalment fosca com abans. I això afecta a tota classe d'animals, siguin mamífers, siguin rèptils, siguin amfibis, aus. Per exemple, hi ha problemes de reproducció o problemes de mobilitat. Les aus, per exemple, viatjant d'un país a un altre, aleshores les ciutats són molt atractives, les llums, i aleshores se queden enganxades. Aus que fan viatges de Canadà a Mèxic i se queden enganxades en les ciutats nord-americanes, i per això moltes moren en el camí, estrellant-se en edificis il·luminats i tot, i per això n'hi ha programes d'apagar els edificis, però també n'hi ha efectes sobre altres animals. Per exemple, una cosa molt clara que és la predació. Els animals queden més exposats en zones més brillants, que poden ser captats per altres animals que són predadors i se'ls mengen. El cas més important, per exemple, és els insectes. Nosaltres pensem que els insectes no són importants, però els insectes és el plàncton dels animals terrestres. Nosaltres pensem molt en el plàncton que mengen les balenes a la mar, però què és l'equivalent del plàncton en la terra? Són els insectes. Els insectes, que la majoria són nocturns, molts són voladors i volen seguint les estrelles. No és que siguin astrònoms, sinó que veuen que en el cel hi ha un objecte brillant que és la lluna, o estrelles brillants, aleshores ells van seguint un camí i fent un cert angle, segons volen anar en línia recta, tenen la lluna a l'esquerra i per tant poden anar seguint aquest camí. Doncs ells no han evolucionat per saber distingir una lluna d'una làmpara de bola. Aleshores pensen que això és la lluna i se queden viatjant, pegant cercles, perquè l'angle sempre és el mateix i van pegant voltes per tenir la lluna o l'esfera lumínica dalt del cap, i van pegant voltes fins que al final s'esgoten i moren. O animals que s'aprofiten, poden ser ratpenats, vagin i se'ls mengen. Doncs la cadena tròfica va degradant-se. Les persones com a mamífers diürns també ens afecten el mateix que passa en els mamífers generals. La nostra fisiologia segueix un patró dia i nit en el que la llum és el principal factor pel qual el nostre cervell sap si és de dia o és de nit. Quan de dia veiem molta llum brillant, sobretot molta llum blava, és de dia i per tant hem d'estar actius. Què passa per la nit? Per la nit, en teoria, la nit és fosca, aleshores el que fa és el nostre cervell no rep informació dels ulls, on hi ha llum blava, comença a segregar-se melatonina. La melatonina és una hormona
que ens indueix a dormir i a més és antioxidant i posa en hora tots els rellotges del cos. La nostra civilització està acostumada a tindre llum per la nit, la cosa està molt bé perquè podem allargar les nostres relacions familiars, la nostra vida social i tot això, però el nostre cervell, el nostre cos, encara continuen sent els mateixos sers humans que vivíem en les coves, que estàvem al ritme del dia i la nit exclusivament. I ara hem introduït un factor estressant sobre el nostre organisme, que és introduir llum per la nit. Sobretot si tenim llum molt blanca o la llum blanca que pot entrar per la finestra, el que fem és inhibint la producció de melatonina. I per tant, no tenim melatonina a les hores que t'hauria de tocar, que és a la posta de sol, a les poques hores del sol, i per tant no produïm la necessitat de dormir. Què és el problema? Que produeix insomni, la falta de melatonina, i en llarg termini pot produir problemes de salut mental, com poden ser depressions, problemes d'obesitat, reproducció, i alguns estudis ja més moderns, la falta de melatonina per la nit, el que pot produir és augmentar el risc de produir alguns tipus de càncer, de mama en dones i de pròstata en homes. Anar a dormir amb el mòbil és molt mala idea, perquè el que estàs tu és inhibint la producció de melatonina, i després apagues el mòbil i no tens son. La llum que emet és molt disruptiva a nivell del cervell, i per tant no te deixa dormir. I el mode nocturn el que fa és baixar la temperatura de color, intentar suprimir tot el blau que hi ha, per això la pantalla es fa un poc més groga. Però bé, això no és suficient, s'hauria de no utilitzar el mòbil. La contaminació lumínica s'ha de reduir posant unes millors instal·lacions lumíniques al carrer. També limitar que els negocis no tinguin la llum encesa tota la nit. La tendència dels últims anys ha sigut buscar noves instal·lacions lumíniques per a la ciutat, perquè siguin, per exemple, que il·luminen només cap a terra, prohibir llums cap amunt, perquè cap amunt estem tirant diners. S'estan intentant il·luminar zones que abans no s'il·luminaven, ara veuràs ponts il·luminats, allà al mig del camp, veuràs muntanyes que voldran il·luminar, platges il·luminades, que abans no s'il·luminaven. En un món capitalista se vol sempre guanyar més i més diners. Una vegada testa il·luminades totes les ciutats, n'hi ha que il·luminar coses que no són de la ciutat. Què podem fer? Posar també un límit a la llum que emeten les ciutats. Així s'evitarien il·luminar zones no necessàries. Per exemple, el que dic és ponts, platges i coses d'aquestes que no fan falta per a res. N'hi ha encara, a nivell normatiu, moltes coses que se poden fer, perquè la llei és molt difusa, no hi ha cap normativa estatal que ens protegeixi, però ja n'hi ha normatives que no es compleixen. La contaminació lumínica n'hi ha normatives i ningú les compleix. El que es veu en moltes ciutats és un cel sense estrelles, un cel de color groc i ara tirant a color blanc blavós en els leds, i tu no veuries res. Però com que la contaminació lumínica s'extén cap a fora de les ciutats, tu pots pensar-hi, bueno, jo sí no veig estrelles en la ciutat, però si em vaig a 10 quilòmetres, 100 quilòmetres, veuré coses en el cel, podré recuperar la Via Làctea. Però això no és cert, perquè la contaminació lumínica s'extén a grans distàncies. I tu pot ser que en el teu zenit, del cap, tu veges les estrelles, però quan vas baixant cap avall, tu no veges res de l'horitzó, ho veges tot brillant. És una gran pèrdua cultural. El 80% de la població europea no ha vist mai la Via Làctea. Aleshores, això fa que els nostres contactes, les nostres relacions amb el cosmos es trenquen. No sabem si en un futur, sense cel estrellat, perdrem a lo millor vocacions científiques, no només en astronomia, sinó en astrobiologia, en biologia, en qualsevol cosa que tingui a veure amb l'atmosfera. Perdem també la capacitat dels grans telescopis d'observar el cel. Ui, tenim telescopis espacials. Sí, un telescopi espacial val moltíssims diners. El James Webb, que està supergran, té 6 metres, 6 metres i mig, només ha costat 10.000 milions d'euros. No podem pagar telescopis a 10.000 milions d'euros, podem fer-ne un a nivell mundial, però telescopis més barats en podem fer sobre la superfície de la Terra. Ara mateix n'hi ha 2 telescopis molt grans construint-se o acabant de construir-se en Xile, el Vera Rubin Telescope, un telescopi per a veure el fons del cel, les estrelles, les noves galàxies, l'origen de l'univers, i tenim un telescopi de 35 metres construint-se també en Xile, en el nord de Xile, que si el cel es perd,
no serviran per a res. És una gran inversió de grans estats en la Unió Europea, els Estats Units, el Japó, etc., que no podrem veure el cel. Tot això, a part de les megaconstel·lacions de satèl·lits que estan pegant voltes al cel i que d'ací poc hi haurà 100.000 satèl·lits posant traces, línies brillants en el cel i que no ens permetran veure el cel bé en aquests grans telescopis. En totes les imatges apareixen línies de satèl·lits passant. Hi ha una cosa molt més perillosa que no es pensa la gent, i és que tenim una amenaça constant, que és la possible caiguda d'un asteroide sobre la Terra. Actualment hi ha un conjunt de telescopis en la Terra que de manera automàtica fan imatges contínues del cel nocturn i van comparant-les a veure si apareixen algun objecte nou en el cel, que pot ser un asteroide. Es tenien classificats moltíssims, però n'hi ha moltíssims sense classificar encara. Aleshores, si perdem el cel estrellat, i aquestes mesures, i aquests surveys que fan contínuament per a observar objectes potencialment perillosos contra la Terra, no els tindrem. Doncs quedem més a l'amenaça de que vinga un asteroide i que el detectem només unes hores abans de vindre sobre la Terra i que destruïsca una ciutat o gran part de la civilització. I això, la contaminació lumínica, està borrant-nos el cel. Des del 2011 tenim un xocotet grup a la universitat que es diu Salvem la nit. Fem un poc d'investigació en detectors fixos i mòbils i sobretot fem divulgació. Anem a parcs naturals, a contar més o menys els problemes de contaminació lumínica i com reduir-los i intentar que la Generalitat es posi les piles i posi en marxa directament i les Corts Valencianes una llei de contaminació lumínica que també han contribuït a que es faci i de moment està en el Parlament valencià.